Visc en una casa color rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la... Som la Reig Roca i la Núria Torralba, això és Llepafils i aquí estem per parlar de moda. rosa i tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i en la banda. El curs tot just ha acabat i això vol dir que, al igual que hi ha gent que ha fet la seva activitat o que s'ha graduat de la carrera, hi ha altres persones que estan acabant de decidir què fer amb la seva vida l'any que ve. Exacte, i tot i que pot semblar que se li posa fàcil a la gent per triar, doncs la veritat és que tant pel metro com per internet i fins i tot a la tele és fàcil veure publicitat d'universitats o escoles de formació professional. Qualsevol amant de la moda que en alguna època de la seva vida hagi entrat a una web en època de rebaixes sap que molts cops masses estímuls a la vegada poden marejar. Doncs sí, i no perquè hi hagi massa oferta, sinó perquè aquí també entren les típiques pressions de si és millor estudiar alguna cosa amb sortides o bé allò que ens ve de gust i creiem que ens pot fer feliços. I tenint en compte que endevinar el que ens pot fer feliços abans de provar-ho és una loteria, Sens dubte, època difícil la d'escollir formació, la veritat. però com aquí ens agrada la moda i potser molts dels que ens escolteu teniu una veueta que us diu que val la pena intentar una carrera relacionada amb aquest sector, al capítol d'avui el dediquem a parlar sobre formació en moda, amb la intenció de repassar una mica el panorama i de potser ajudar als que encara esteu indecisos. Exacte, però abans, les notícies. Les pop-up stores de les marques de luxe, que són les petites botigues que estan pensades per estar obertes de manera marcadament temporal, han arribat a Espanya. Com a resultat, aquest estiu podem veure les col·leccions de Louis Vuitton i Dior a la zona eivissenca de Marina i la col·lecció de Chanel al seu pop-up recent estrenat al Marbella Club Hotel. Jacquemus ha presentat nova col·lecció fora de la Setmana de Moda de París. Es diu La Montagne, així en francès. I com amb la majoria de coses que fa la marca, aquest cop també ha triomfat amb propostes inspirades en passar un dia a la muntanya, però òbviament amb un toc chic i gens estil Decathlon. Color fúcsia per tot arreu, faldilles estil sac de dormir però fashion, allò que te remangues perquè fa calor. I, òbviament, els mítics bolsos petitíssims de la marca, aquest cop amb pelito. I bé, americanes, mitges, però també molta diversitat en les models, així que punt positiu. També han estat els BET Awards i, com no, la Zendaya ha triomfat amb un vestit de Versace del 2003 que fa homenatge al mateix look però en curt que ja havia portat la Beyoncé a una mítica actuació de Crazy in Love. Fa uns dies, Rosalia va tornar a revolucionar Instagram al publicar unes fotos amb un bolso daurat de l'artista Steve Van Lubenen, junt a la dissenyadora Nina Mouna. La col·lecció Seduce Me d'aquests bolsos, literalment, té un penis enmig. Els diferents models podeu trobar que estan caracteritzats per la representació ultrarealista de genitals. I en altres notícies tenim que ja hi ha data per la següent edició de la 080 Barcelona Fashion Week, que serà la setmana del 25 d'octubre i tornarà a ser 100% online. Aquest cop es retransmetrà des de l'espai XC a Esplugues del Llobregat. Netflix es llança al món de la moda. Aprofitant que estrenen la biopic del dissenyador estadounidense Halston, s'uneixen amb la firma per reviure models icònics que estaran a la venda a la web de la marca. I qui també es llença al món de la moda és la marca de cotxes Ferrari, que ha creat una col·lecció ready to wear molt diferent a les setmanetes de merchandising a les que ens té acostumats. Això sí, en clau esportiva, però sense res que envejar a l'estil d'altres dissenyadors, doncs ha presentat la seva col·lecció en una desfilada mítica de Fashion Week. Jo he de comentar que estic molt trista amb la 080, o sigui, perquè ha de ser un altre cop online si altres passarel·les ja estan fent-ho presencial i més a la ubicació tan guai que han escollit, que no tenia ni idea que existia, està al costat de casa meva i trobo que, o sigui, és un emplaçament superguai que podríem haver gaudit. Exacte, és una pena que la gent s'ho perdi. I a més, jo segueixo dient que ens han de contractar per fer un stand-up allà mateix i retransmetre el directe ni que sigui, no sé, una catifa vermella de convidats, encara que vinguin amb mascareta, el que sí. Bueno, però ara ja no cal mascareta. Recentment ens l'han tret per estar a espais a les afores, diguéssim. Així que s'estan perdent una gran oportunitat, primer, de reporteres i segon, de convidar gent que vagi i pugui viure en primera persona, que és una pena.
pues sí, perquè ja estem veient que els formats híbrids funcionen, com la Madrid Fashion Week, així que no acabo d'entendre molt bé el què d'aquí a Barcelona. Jo espero que això sigui com una cortina que estan posant mentrestant, no preparen el que vindran els pròxims anys, que espero que sigui meravellós i sorprenent i increïble. Vull dir, que s'estiguin reinventant per quan les desfilades tornin a ser presencials, que espero que sigui dintre de ben poc. Però bé, els deixem com aquestes temporades, aquestes desfilades online de moment, només si ens prometen que tornaran amb més forces que mai. Esperem que sí. I ara ja anem amb el tema de la setmana. Com hem comentat al principi, avui parlarem d'estudis. Aquesta època, exàmens finals, selectivitat i fi d'etapes, amb tot l'estiu per davant, però amb la següent pregunta al cap. I al setembre, què? Tots hem passat per aquí. Alguns tenim més clar i altres menys, però el que està clar és que és molt més fàcil portar la indecisió i els dubtes quan la família et recolza, per exemple, i t'escolten allò que estàs plantejant, o quan tens els típics amics més grans, germans o cosins d'algú fins i tot, que et poden parlar des de l'experiència i que et poden dir com els hi va anar a ells, explicant-te també les llums i sombres que té qualsevol carrera o formació. Clar, però no sempre tenim algú que hagi estudiat el que nosaltres volem fer i que ens pugui guiar una mica en això. És per aquest motiu que, si voleu estudiar alguna cosa relacionada amb la moda, però no teniu cosins, germans o amics que estiguin relacionats, que el programa d'avui us pot semblar molt interessant, perquè us hem portat 6 veus de persones que han estudiat moda i o han acabat treballant en el sector, que ens han explicat de primera mà la seva experiència amb l'objectiu d'ajudar-vos si us esteu rumiant seriosament això d'endinsar-vos en aquest sector. Exacte. Contem amb la Judit, dissenyadora de moda, amb el David, dissenyador d'estampats, amb la Blanca i la Tània, estudiants de moda, amb el Jordi, exestudiant de màrqueting de moda i ara graduat en periodisme, i com no, amb la Reig. Com no, patronista i dissenyadora, estimada Reig. Això és una mica com el saló d'ensenyament versió fashion. M'encanta. La veritat és que és el concepte que necessitava. Però bueno, començarem amb el que crec que són els estudis que primer tenen al cap el pensar en moda, o potser els més coneguts, que és disseny de moda. Tot i que a Barcelona existeixen diversos centres, entre els quals trobem la LCI, la IED, el centre IC Moda, entre d'altres, que avui també veurem, el més interessant de tots ells és l'experiència dels que han passat per allà. I és per això que avui comptem amb els testimonis de la Judit, amb la carrera acabada a la Llotja i actualment treballant d'això, de la Tània, actual estudiant del mateix centre, i de la Blanca, estudiant de la BAU. Estarà guai veure el present i el passat d'una mateixa uni, poder comparar entre privada i pública i veure què hi ha després dels estudis. I tant, i la veritat és que és genial comptar amb perfils com els seus per apropar-nos més a un entorn que, des de fora i fins i tot a vegades des de dins, es percep a vegades com tancat o exclusiu. En primer lloc, parlarem de la Llotja, l'Escola d'Art de Barcelona, on es pot cursar disseny de moda de forma pública i, pel que ens diuen, tant la Judit com la Tània, ho recomanen 100%. Però sí que troben que hi ha coses que es queden una mica coixes. Penso que s'han aprofundit molt poc o que s'han vist molt poques branques de les sortides que et pot donar la moda, com per exemple estilisme. Penso que es podria haver fet més perquè és una assignatura que en general jo crec que agrada, si t'agrada la moda, i penso que se'ns ha quedat una mica curta, o confecció, i penso que potser unes altres més teòriques que de cara a un futur són menys necessàries s'han donat massa. També els hem preguntat per si quan surten de la carrera se senten prou preparades o no, i això és el que ens ha dit la Judit. Jo considerava que em faltaven moltes coses per saber, per això, quan jo vaig acabar la carrera de disseny de moda, vaig anar a l'Escola de la Dona, que tenim també aquí a Barcelona, per sort, i vaig fer cursos de patronatge, perquè trobava que de patronatge en tenia molt poca idea. Vaig fer cursos de llançaria, vaig fer cursos de patronatge infantil també, de confecció, o sigui, vaig complimentar una mica tota la base dels estudis que jo considerava que m'havia passat. És que trobo que hi ha gent que entra a disseny de moda buscant altres coses, i no hem d'oblidar que disseny de moda és una cosa artística, i està clar que et poden donar unes pinzellades de patronatge, de confecció, coses més tècniques, però sortiràs coix perquè, recordem, és una carrera artística i no tècnica. Per això és molt important el consell que ens dona la Judit.
Jo recomano que si algú vol fer disseny de moda, que comenci pels cicles formatius, que faci el de confecció, que és un cicle mitjà, que després faci el de superior, que és el de patronatge, i que finalment faci la carrera. Però jo recomano tota aquesta trajectòria perquè realment a confecció i a patronatge aprens moltíssim i jo sempre he notat que és una cosa que em falta. També ens comenten que, per molt que alguna gent es pensi que al ser una cosa més artística no hi ha estrès o grandíssimes càrregues de treball, això no és així. Vull dir, si coneixeu una mica algun estudiant de moda o algú que estigui en el sector, sabreu que és definitivament el contrari. La Judit ens comenta el següent. 4 anys de la meva vida que no vaig dormir pràcticament res, que em passava les nits cosint i treballant en conceptes i creant conceptes i vaig tenir moltíssim estrès. O sigui, jo mai havia estat conscient del cansanci mental. Mai, a la meva vida, fins que vaig arribar a la carrera. Va ser un estrès mental impressionant. Llavors has d'estar preparat per això i preparada perquè ho has de saber portar i t'ha d'agradar molt, també. Això, com qualsevol estudi, sempre hi haurà càrrega de treball. Però si de veritat t'agrada el que estàs fent, l'esforç, doncs ho fas una mica més feliç. Però bueno, que també he de dir que no entenc aquesta càrrega incessant de treball que posen els alumnes i trobo que s'hauria de mirar i poder millorar d'alguna forma perquè aquest estrès arriba que els alumnes es planteixin deixar la carrera i no ho trobo del tot normal. No, totalment, és que és una pena. Vull dir, tu t'apuntes dient vaig estudiar el que m'agrada i de tenir el valor de realment seguir per allà i no fer cas a gent que dirà doncs no té sentit, futur, el que sigui. O sigui, tu vas allà amb tot el valor i tal i al final és que són ells els propis que et desmotiven a no tenir temps per viure, vull dir. Gent que explica nits allà, estrès, en fi. I ara escoltem quina és l'opinió d'un estudiant de la BAU. Bé, doncs jo estic fent el grau en disseny de moda i sí que és una bona via per estudiar disseny de moda i en un futur igual ser dissenyador i tal, però òbviament hi ha moltes altres vies d'estudiar disseny o de fer-se dissenyador. A BAU, però, clar, no esperis com fer els típics figurins així tots estilitzats perquè no és com el que es fa avui en dia a disseny, sinó que treballes més fer fitxes tècniques, patronatge físic o digital, treballaràs també el clo 3D per veure les prendes, diguéssim, en 3 dimensions i aprendràs a utilitzar eines com, com la làser, tocaràs una mica de 3D, toques una mica molt variat tot. I que també és una carrera a BAU en concret que et permet que si no vols estudiar només moda, sinó que em dius, jo tiro més per a gràfic, per a editorial de moda, doncs et pots agafar assignatures de gràfic, o si em dius m'interessa un munt el món de la 3D, doncs et pots agafar assignatures d'interiors i treballar també al 3D. Sona molt guai aquesta part i a part s'ha de dir que les instal·lacions molen moltíssim. Jo vaig fer un curset allà i era com, joder, que guai. Però com ja ens deia la Judit anteriorment, disseny és una carrera molt dura. Tots els meus companys, el 100% de la classe, s'han vist en situacions o d'ansietat, o d'estrès, o de burnout, o de gent amb depressions, perquè tothom ha hagut de passar per alguna situació d'aquestes a moda. I jo crec que això no és un problema tant dels alumnes, sinó com més del sistema, de com es fan les coses o de les dinàmiques que es generen. Jo crec que per fer moda BAU s'ha d'anar preparat psicològicament. Això sí, sembla que aquest cop, en aquest cas, la Blanca sí que es veu preparada de cara al futur, no? Perquè ens explica. Sí, suposo que el sentir-te preparada o no depèn molt de com enfoquen les assignatures. Aquí a la BAU, pel que ens ha explicat, toques molts pals i sobretot coses tangibles, com cosir, patronar, utilitzar els programes d'ordinador i tot i haver de portar un ritme de bojos, ja us puc adelantar que aquest sector porta aquest ritme. I tot és com per ahir, tot va tard. Sí, mare meva, quin estrès de veritat, Quan deus acabar la carrera deu ser com un... Però bueno, no, perquè el món de la moda també sabem que és així. Vull dir, sempre vas tard encara que estiguis preparant les col·leccions per dintre d'aquí un any. I tot va ràpid, estressant.
Però sí. I per acabar amb la Bau, la Blanca ens explica què és el que canviaria ella avui en dia de la carrera, sabent que la seva opinió és des del punt de vista de la delegada del seu curs. Jo renovaria algunes persones del professorat. Buscaria gent que estigués més motivada, més compromesa, persones que fossin creatius com tu i com jo, que amb empatia, amb sentit comú i que inverteixin el seu temps lliure en estar contínuament nodrint-se de coneixements, constantment renovant-se, ampollant, investigant, movent-se. Gent que la veus que està amb professors motivats. No sé, jo trobo que falten persones al professorat així, amb algunes matèries. Després, jo valoraria el treball dels estudiants i l'esforç per sobre del resultat final, perquè veus estudiants que literalment estan treballant 24 hores i que no paren i que ho deixen tot, o sigui, es deixen l'ànima a la carrera i veus que a vegades això se'ls xafa el resultat final i perquè la prenda no hagi sortit com ells volen o no tal, és com que ja tens un 4 i estàs suspès. Després, el tema de pràctiques. La universitat té una borsa, en teoria, on puja ofertes de pràctiques per als estudiants. Si som 60 alumnes matriculats de pràctiques, o 40 o 20, m'és igual, no pot ser que hi hagin 2 ofertes de pràctiques. I després, sobretot per a la gent de moda, però també altres alumnes del centre, jo ficaria un psicòleg, i no ho sé, i trobo que si algo pogués canviar de Bau, al final el que canviaria seria que la gent que està realment dirigint Bau que es prengui consciència de tot això que està passant i medides, que sé que n'estan tomant, que estan fent coses perquè les coses canvin i milloren, però fa falta veure-ho. Uau, realment, o sigui, m'ha flipat el testimoni de la Blanca perquè, t'explica realment el que hi ha dins d'aquesta carrera. Sí, és molt interessant saber-ho i, sobretot en el moment en el que estem ara si algú s'està plantejant entrar, perquè, s'han de saber tots els pals, diguéssim, parts positives, parts més negatives. Al final és una carrera que ja saps que entres una mica a morir, a gaudir, a aprendre molt, però també a deixar-te la pell. Però, la veritat és que sí, superinteressant. I ara anem pel testimoni dels 2 nois que us hem comentat que també ens han oferit la seva opinió. Comencem pel David. Ell va estudiar disseny gràfic i, pel que explica, no tenia gens pensat acabar en moda. Però, com comentàvem al principi, una cosa és triar estudis i l'altra és el que realment acabes treballant. I la veritat és que la seva experiència és d'allò més interessant. Tot em va venir una mica donat, no? És a dir, vaig tenir l'oportunitat, vaig conèixer l'Antonio Miró, que em va dir, hi ha uns amics per desfilar pel Gaudí. Aleshores vam desfilar amb ell, ens vam fer amics i a partir d'aquí va començar, com que estudiant disseny gràfic, una cosa va portar l'altra i ens va demanar una col·lecció d'estampats, no? I li van encantar i a partir d'aquí vam estar fent un parell de col·leccions. Que guai, o sigui, que mai es plantejava acabar en moda i va acabar al final, no? Mira. Sí. La veritat és que molt guai. Això sí, ens ha confessat que una mica sí que se li havia passat pel cap el tema de moda i tal, però és que crec que la majoria d'estudiants sempre els hi passa, no? Sempre s'acaben plantejant al mig de la carrera si han escollit bé o fins i tot els que ho tenen més clar, què hagués passat si haguessin triat una altra cosa o s'haguessin especialitzat en un àmbit diferent. Pues està molt bé que hi hagi pogut combinar les dues vessants finalment. Veus que mai se sap on acabaràs, realment. Exacte. Però sembla que fàcil no ha estat. Vaig tenir que treballar molt dur a nivell autodidacta ja no per crear estampats, perquè això al final és una cosa creativa teva, pintar, dibuixar, ordinador, amb soft i tal. Però sí que hi ha una part molt tècnica, que aquesta part la vaig tenir que aprendre jo solet, la veritat. Els creatius ens sabem molt d'això de ser autodidactes. T'has de buscar la vida, sí o sí, i és veritat que molts cops no et preparen per això. Sí. De totes maneres, ens deixa una frase plena d'esperança que també m'ha agradat molt escoltar, sobretot en contrast de tota la gent que critica la indústria, que òbviament les seves raons tenen, vull dir, nosaltres també les tenim, però una mica de positivisme també va bé. Treballar en moda és un dels oficis més bonics que hi ha, perquè estàs molt vinculat a el que és el món artístic i cultural. Pensa que és una feina que constantment estàs a la recerca de coses noves, d'estils nous,
i aleshores hi ha una feina darrere de molta investigació i això t'aporta moltíssim. Aprendre coses noves i constantment renovar-te i aleshores, clar, és que és una feina... Si apartem una mica el que és la part industrial, que tots coneixem i ja sabem com funciona, la veritat és que ho recomano. I abans de passar al teu cas, Reig, que ara m'explicaràs una mica la teva experiència en decidir-te què estudiar, us presento l'últim convidat que ha estat el Jordi i que llença per la seva passió per la moda, però sabent que volia fer alguna cosa relacionat amb la comunicació, es va apuntar a la carrera de màrqueting i comunicació de moda a l'IED Barcelona. Una carrera de 3 anys en anglès, però que en acabar primer el Jordi va decidir que n'anà-hi, perquè ell diu, ens ha explicat, que no et posaven en context a l'entrar, amb tot el bagatge, diguéssim, necessari de comunicació i de moda, que es necessiten els dos per ser un bon professional. Les desil·lusions al triar i començar. Li ha passat a moltíssima gent de tots els sectors perquè, com dèiem, és zero fàcil triar amb la pressió de pensar que això marcarà el teu futur. Per sort, deixar la carrera sempre és una opció, vull dir, nois, no esteu aquí firmant un pacte amb el diable, equivocar-se està bé, i no equivocar-se, sinó provar diverses coses. I com ens deia abans el David, pots fer una formació concreta i després de dedicar-te a una altra cosa totalment inesperada, no? I tant, i tant. Exacte. No només això, sinó que deixar una carrera no vol dir anar-te'n odiant-la ni res, sinó que pots simplement haver-t'ho repensat, deixant el que volies estudiar doncs potser com una opció per al futur. Perquè definitivament al Jordi li va agradar el que va veure. Com a punt positiu o el que destacaria com a millor, jo crec que a IED hi havia un ambient molt internacional, a més que la carrera s'impartia completament en anglès, érem estudiants de diferents països i de diferents cultures i jo crec que això contribuïa molt a poder aprendre els uns als altres i això, a crear un ambient molt internacional, molt cosmopolita, que facilitava molt el dia, el treball durant el dia a dia. Així que gens malament, no? Sembla una molt bona opció pels qui vulguin arribar a dedicar-se a la moda, però des d'un punt de vista més corporatiu, potser, de producte, campanyes... Sí, i m'agrada que el Jordi tingui una ressenya positiva perquè em recorda a una cosa que també ens ha dit el David i per la qual crec que començar la carrera i no acabar-la és del tot vàlid, sobretot perquè has tingut l'oportunitat de veure altres coses i de nodrir-te un coneixement que sempre és útil. Però és igual, al final és que no et pots empenedir, encara que hagis estudiat alguna cosa que no té res a veure amb el que facis ara, sempre et servirà, sempre. Vull dir, no et pots arrepentir mai de... No sé, si hagués estudiat dret, segurament m'hagués anat bé també per segons quines coses, no? És a dir, el tema de l'aprenentatge mai et pots sentir que has perdut el temps. Saber dret o fins i tot altres matèries sempre estaria bé, segur. Sobretot perquè quan surts de carrera et dones compte de tot el que no saps. Em faig autònom, necessito fer la declaració de renta amb aquest sou cotrillo que tinc, com la faig i si trobem el contingut que penjo a internet... Bueno, en fi, problemes de la vida adulta. I tot temes que donen totalment per un altre vídeo sencer. Però bueno, per acabar, Raquel, ens hauràs de parlar sobre la teva experiència, no? Exacte. A veure, jo crec que ja ho he repetit fins la sacietat. Jo vaig estudiar 2 cicles formatius de grau superior, assessoria d'imatge i patronatge i moda. I realment... A on? A on? L'assessoria d'imatge i és Mare de Déu de la Mercè, que està a Zona Franca. Ok. Assessoria. I patronatge i és Anna Gironella de Mundet, que està a Mundet, on està el campus de Profe i tot això, allà de la muntanya. Molt guai aquell lloc. I realment, jo com vaig escollir estudiar aquests 2 cicles, va ser una mica lo loco perquè era lo típic, no? Que a mi m'havien ficat al cap que havia d'estudiar carrera perquè cicles era per la gent tonta. No. Fer un cicle vol dir que et vols especialitzar en alguna cosa i agafar uns coneixements tècnics sobre aquella assignatura, o sigui, sobre aquell sector, sí. I que et dona pinzellades de si t'agrada o no. Després és vale, m'ha agradat molt, em vull especialitzar fent 4 anys més sobre una altra cosa. Doncs entra a la carrera, però que sapigueu que també és una opció els cicles i que
que no és per tot, que hi ha de tot, o sigui, i sobretot en els graus superiors trobes amb molta gent adulta estudiant, no tan niñatos com tu que acabes de sortir de batxillerat. Sí, totalment. I la veritat, o sigui, jo sempre he pensat que si tens molt clar el que vols, diguéssim, aquesta formació pràctica, perquè al final comences a fer les pràctiques molt abans. En altres tipus de carreres t'has d'esperar fins a tercer, fins a quart, potser el tema que fas pràctic són 3 mesos a alguna empresa, que l'experiència no sempre és bona. O sigui, si ho tens molt clar, fes això. I després, cal dir que la gent que arriba a carrera després d'haver passat per cicle formatiu, també ve molt preparada, vull dir, sabent el que li agrada perquè ja ha tocat algunes coses, tenint molts més coneixements pràctics, que sempre està molt bé perquè, vull dir, al final és el més útil. I, vull dir, si ho teniu clar, endavant. I la teva experiència, què? Bé? Amb els 2 casos? Bueno, m'agradaria saber com està ara la cosa amb assessoria d'imatge, perquè quan jo vaig fer, també ho he repetit tant, va ser una merda. Vam fer el programa anterior, Sí. si encara no l'heu vist, ens ho expliques una mica, no? O sigui, Sí, coses sí. que et van ensenyar que en quin moment. Exacte, i bueno, no estava preparat. Crec que era un cicle bastant nou i des de la GENE ficaven que els profes podien ser enginyers de no sé què quan no tenia res a veure amb l'assignatura. Bueno, un caos. Però patronatge sí que us el recomano 100%, o sigui, si us agrada la moda, voleu ser dissenyadors, crec que obtens uns coneixements que seran superútils a l'hora de ficar-te a dissenyar i veure el que és viable i el que no. I és el que recomanava la Judit abans, que depèn la carrera on la facis, potser surts una mica coix de confecció i de patronatge i jo crec que són coneixements que et nutreixen moltíssim a l'hora de dissenyar. Les profes són genials, el centre és molt guai, t'ho passes genial estudiant-ho i et dona bastanta idea del que és el sector. Després jo vaig poder fer pràctiques en Atelier Capel, que és un atelier així com més artesanal, i veure la part com més d'alta costura, per dir-ho així, perquè era tot com supermanual, brodaves a mà i tal, i després també vaig poder estar a Mango i vaig poder veure també l'experiència d'estar a una gran multinacional i veure que no anava amb mi. Però bueno, jo vaig gaudir molt perquè és una que m'agradava molt i a més em va ajudar a obtenir la meva primera feina, que no va tenir res a veure amb patronatge. Vaig acabar treballant de dissenyadora de moda. Però bueno, és el que deia també el David, que mai saps on acabaràs un cop surts allà al món adulto a buscar feina. Mai saps. Vaig començar d'ajudant de disseny, fent coses amb Photoshop i Illustrator i vaig acabar sent la mà dreta de la Judit. Que guai. La millor jefa del món. Molt bé. Que xulo, Sí. Jolín. Ara faries Sí. la carrera que et deies, després d'aprovar el cicle o el que sigui, per exemple, que després de fer patronatge vas acabar, no? Ara estàs fent patronatge també, crec, però tema de disseny de moda, Pues, és diferent, no? Sí, jo crec que si ara tornés als 18 anys allà a segon de batxillerat, no faria assessoria d'imatge, aniria directament a patronatge i llavors sí que em plantejaria potser fer la carrera. Quan vaig acabar patronatge tenia ja 22 anys, que no passa res per començar una carrera amb 22 anys, però em feia com una mica de mandra i també he de dir que tenia molts prejudicis amb la gent que em trobaria allà. O sigui, era com que em feia mandra pensar que aniria a una classe de gent, jo què sé com dir-ho, saps? De la faràndula, molt... Ben No sé, confessat, ben confessat aquí, reconèixer prejudicis d'un mateix i dir, Totalment. bueno, potser hagués sigut gent molt simpàtica, però en aquell moment no era mi mood, ja Sí, està. sí, Molt bé. sí, però Molt bé, bueno. Que és un sector maco si t'agrada. Sí, bueno, ho deia el David abans i és guai. Però, a més, crec que la Judit ens ha deixat també una mica de consell, conclusió, que us ho volem compartir amb vosaltres, perquè, sí, també, a veure, vull dir, ens interessa el que ha dit la millor jefa del món, no? Ens interessa o no? No? Així que si voleu entrar al món de la moda, heu de saber el següent. Primer, que coneixi, o sigui, que conegués, que fos conscient
de com és el sector. És un sector amb moltíssima competència, moltíssima. Ja has d'estar preparat per això. Jo era una cosa per la que no estava preparada, per la competència que hi havia, i va ser una de les coses que em van xocar més quan vaig començar a treballar en el sector. Has d'estar preparat perquè hi ha moltíssima competència, després hi ha persones maquíssimes com la Raquel, però hi ha d'altres que és complicat. Llavors has de saber com portar aquesta competitivitat, més que competència, competitivitat. Té molta raó, perquè és això, és un món creatiu, és un món on hi ha moltes pressions, on va tot molt ràpid, la gent vol destacar, i si tens la sort de trobar-te amb un equip... Jo he treballat amb la Judit i amb el David, i érem un tàndem que funcionàvem superbé. Però després és veritat que et desajusten a l'equip, et fiquen una altra persona que potser vol passar per sobre de teu i se'n va tota la merda. Llavors és això, saber que hi ha molta competitivitat, com ha dit la Judit. Sí, i segons el que tu dius, que el millor ideal, sempre que sigui possible, que no sempre hi ha aquesta sort, doncs de poder fer això, fer un equip amb persones que trobeu dintre del sector, que us coordineu bé, que els vostres feelings van acompassados, que sentiu que realment bé, quedeu-vos-hi a prop, a veure si podeu fer col·laboracions, el que sigui en el futur, perquè sempre en qualsevol sector va bé tenir l'agenda de contactes de gent que saps que pots confiar, que a més que dona bons resultats tant socialment, personalment, diguéssim, com a persones, com laboralment. I sí, vull dir, perquè no sempre podem treballar en un equip que ens agrada, perquè al final la feina és la feina, som catalans, necessitem cobrar i t'has d'anar movent dintre d'equips diferents, però sempre amb el punt de vista fixat en millorar i en treure el més positiu de tema moda, que al final, si t'agrada, go for it. Per acabar, com sempre, us volem deixar un parell de recomanacions. Jo us recomano la sèrie que hem esmentat durant l'apartat de notícies, perquè tot i que només porto un parell de capítols, em sembla que us pot agradar. Es diu Halston, l'ha dirigit Ryan Murphy i la teniu a Netflix, i explica la vida del dissenyador americà, conegut com la primera superestrella internacional de la moda. Que guai, o sigui, no l'he començat a veure. Suposo que sortiran uns vestits que et mors. Bastant guai, vull dir, és això, l'estic començant i tal, però dic, sí, vaig a deixar-la per aquí a veure si algú més s'anima, perquè potser de veure una sèrie al final es pot comentar, així que endavant, us animo a fer-ho. I pel que fa a la meva recomanació, jo us porto un llibre que em vaig comprar l'altre dia a la botiga del CaixaForum, que es diu Vestidas para la Revolución, la liberación de la mujer a través de la moda, que és de Laura Castelló i de l'editorial Lungwerk. Me l'he llegit? No, però el tinc sobre la taula, el veig cada dia i és com la seva edició és tan maca, val tant la pena, té unes il·lustracions i bàsicament és un recull cronològic de vestimentes que han sigut claus en la nostra història com a dones. I trobo superinteressant, és això, és molt visual, com de consultar, no de llegir i de gaudir, perquè, la veritat, supermaca l'edició i les il·lustracions. Per un parell de fotos que m'has ensenyat, la veritat és que altra cosa no, però bonic és, i la veritat és que la temàtica és xula, perquè vull dir, qualsevol cosa que estudi sobre imatge, i que ho hem parlat nosaltres 1000 cops, que també, vam fer el capítol de que la moda és política, totes les revolucions on les dones han participat al llarg dels anys, lo importants que han sigut i com ha marcat el que portaven, com vestien, com es reivindicaven, doncs molt guai, així que promet, té bona pinta. Botiga del CaixaForum, oi? Vestides per a la revolució, ens ho apuntem. Molt guai. Doncs sembla que això és tot per avui, no? I tant. Molt bé. Ja anem acabant. Bueno, ens queda un capítol per acabar aquesta temporada, que serà així un capítol una mica més diferent i especial. Tancarem la temporada amb 10 capítols, però estic contenta en general de com hem portat aquesta primera temporada. I
si tot va com ho tenim planejats, al setembre un altre. Però encara no toca despedir la temporada, això ho farem al capítol 10, així que Exacte. esteu atents. I per ara només despedim el capítol d'avui. I ho fem, doncs, com sempre, donant les gràcies a vosaltres que ens escolteu sempre i a l'Anna Cervero i a l'Uri Palomeque, que són els responsables, els encarregats de que... de tot, una mica. Vull dir, que veieu tots aquests colorets que sempre ens acompanyen. És gràcies a l'Anna Cervero, que és una dissenyadora gràfica meravellosa, que ens ha fet tota la identitat corporativa de Llepafils, i doncs l'Uri Palomeque, que no para de crear hits, de fer-se famós a l'àmbit català amb els seus temazos, doncs ens ha cedit la seva cançó que sona al principi i final de cada capítol. Així que moltes gràcies a ells. A l'Uri el podeu trobar a Spotify com a Uri, o sigui, sí, busqueu-lo, sentiu-lo, reproduïu les seves cançons i nosaltres ens acomiadem demanant-vos que si us ha agradat el contingut d'avui, el que sigui, ens podeu trobar a Spotify, a iVoox, a YouTube, a tot arreu, Instagram també, òbviament, i Twitter. I on sigui, deixeu-nos likes, comentaris amorosos, propostes, queixes, el que vulgueu, però sempre és un gustet escoltar-vos. Així que, moltes gràcies per estar aquí i fins aviat. Ens veiem aviat. Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe, però també la que té més likes. Porto extensions a les pestanyes i avui m'he fet metges per tot el cap.